Territori PIMEC Cada setmana quan parlem d'emprenedors, quan parlem d'empresaris quan parlem de realitats econòmiques quan parlem d'economia hem de parlar de PIMEC, petita i mitjana empresa i sempre tenim aquí al Club 21 l'espai PIMEC amb un expert de PIMEC avui ens fa molta il·lusió tenir de nou l'hem tingut moltes vegades i ens fa il·lusió tenir-lo prop el Fran de la Torre, ell és el director de consultoria estratègica i finançament precisament de PIMEC Fran, bon vespre Bon vespre. Benvingut. Gràcies. Escolta'm, uh, us, us he de felicitar, us hem de felicitar, perquè, perquè, perquè celebreu, heu celebrat uh, aquest desè marcat uh, que es diu uh, Finància Pime. Uh, recordo un dels programes d'aquí, has vingut moltes vegades, uh -huh. uh, parlaves d'una experiència que estàveu començant, que, que funcionaria molt bé, que teníeu expectatives, uh -huh. però això ja és una realitat. Ja en porteu 10. Expliquem què és i com, com anirà aquest 10 o com ha anat aquest 10 Bé, jo abans de contestar-te volia felicitar, perquè sí que he, he vingut molts cops, però jo volia felicitar perquè jo crec que fas una contribució boníssima en una cosa que és molt important, que és donar visibilitat a les empreses. Mm. És a dir, la nostra petita i mitjana empresa el problema que té és que és desconeguda. Absolutament d'acord. I això que és el 99% del teixit empresarial, que es diu ràpid, no? Llavors, programes com aquest jo crec que contribueixen i des de PIBEC, bueno, volem felicitar... I humanitzem, ja eh? que tenim de aquesta obsessió de humanitzar les empreses amb, els, amb les persones que les dirigeixen, que les han fundat, que les estan tirant endavant, no? I en la línia que comentaves, la veritat és que és, és, és sorprenent fins i tot per nosaltres, que hem donat continuïtat a un, a un projecte realment molt innovador, molt arriscat, que va ser bàsicament convocar totes les entitats financeres. A dia d'avui tenim 24 entitats financeres uh -huh. que financen a, a empreses. No? I el que fem és convocar-les a la Borsa de Barcelona un matí sí. i no són protagonistes. El protagonista són eh, set empresaris que el que fem és, eh, ajudant-los amb un expert nostre, doncs, ells fan una presentació de la seva empresa, de les seves necessitats de finançament, i es produeix un efecte molt divertit, que és que les entitats es barallen això, per finançar les empreses. Això, faran. és gairebé ciència-ficció, no? És ciència-ficció. Jo, si m'ho permets... Deixa'm a mi, deixa'm a mi! Li vull donar dos milions d'euros! No, calla! surt d'aquí! Jo li vull donar! És sorprenent... És impressionant, eh? És sorprenent i, i fins i tot fins i tot jo et voldria explicar, si m'ho permets, l'última última anècdota. Sí. Eh, fa pocs dies un dels nostres assessors que acompanya les empreses em va explicar que hi havia un, tenien un dia una cita amb dues entitats que venien juntes, però no t'ho perdis, venien compartint el cotxe. O sigui, que això ja és la monda, no? Vull dir, que, bueno, hem, hem trobat un, un model... Com està canviant aquest país, Déu meu? Com l'esteu canviant? Com l'estem canviant entre tots, eh? Sí, jo crec que ha d'anar per aquí, eh? Sincerament, i, i continuarem. El 4 de desembre tenim l'11 Mercado sí. eh, i continuarem, perquè jo crec que estem fent una cosa que és molt important, a part de visibilitzar empreses. No són gaires, ja han passat 70, però, evidentment, Déu hi ha més de 400.000 negocis a Catalunya. Però fem una cosa, jo crec que molt important, que és recuperar la relació banca-empresa, mm, sobretot, mm, i donar eh, sortida a entitats financeres que no són molt conegudes, que ara sí que se'n senten parlar, que no són bancs, que són, per exemple, plataformes de crowdlending. No? I això jo crec que és, és el futur. O si sigui, La plataforma de crowdlending... Fes una mica de pedagogia, crowdlending. Sí. Coneixem crowdfunding, però crowdlending, què, què seria? El, el crowdlending encara és molt més senzill. O sigui, bàsicament és, és un, un lloc, per dir-ho així... Un, eh, un land, un territori. És una plataforma TIC, eh, uh -huh. a la que es troben empreses que necessiten finançament i persones com tu i jo... Eh, que eh, posen diners per finançar aquestes empreses. Hi ha dos eh, outputs importantíssims. Un és que tu, com a persona, li treus una rentabilitat en els teus diners que avui en dia ni cap banc ni cap eh, mitjà eh, te'l dona. No? Són rentabilitats del 6%. Eh? i per l'altra, empreses aconsegueixen finançament, doncs és un finançament amb molt bones condicions, no pel tipus, sinó perquè no hi ha altre tipus d'elements que es comercialitzin en aquesta obtenció de crèdit. Eh? Diem que no obliguen doncs, a comprar, doncs, perdoneu, eh? cassoles, sí, ni sí, tampoc sí. accions, ni coses d'aquestes. No? Llavors és, és molt obert, és molt transparent i sobretot és molt necessari perquè la banca avui en dia, malauradament, no arriba a tot arreu. Mm -hmm. Està molt bé això que, que esteu fent, que esteu tirant endavant. Uh, sobretot aquesta, aquesta, aquest, aquest escenari que ens, que ens dibuixaves, Fran de la Torre, d'aquesta aquesta relació de nou entre les empreses i, el, i, el, i, el, i, la, les la banca, per molt exemple. Necessari. Clar, semblava gairebé hi havia molts empresaris o emprenedors que havien gairebé tirat la tovallola de dir, és que vaig allà i no m'escolten, és que no m'escolten. Això, és això que no no puc dir no s'ha fa mai, no s'ha fa mai, és a dir, hi ha un problema gravíssim en aquest país i és que tenim una banca que eh que històricament doncs eh, s'ha fixat més en les grans corporacions, uh -huh. en les grans empreses i ha desatès una mica el que és la la petita i mitjana empresa. Però realment el negoci per ells està aquí, perquè realment uh -huh. és un país de PIMES i és un país sobretot de microempreses, de molt petites empreses, no? Uh -huh. Llavors és és molt necessari que la gent que atén eh, aquesta primera línia a les oficines tingui la formació adequada per entendre els negocis. Llavors, la contribució aquí de PIMEC és clau perquè la informació de l'empresa, si és un negoci viable o no, malauradament no diuen els números, no pot dir un balanç, no? Hi ha molt de coneixement, segurament hi ha una família darrere molt implicada en aquest projecte i tot això jo crec que és garantia suficient. No hem d'aportar altres garanties que no tenen res a veure amb l'activitat empresarial, no? I això jo crec que és un treball que tant fem amb les empreses com estem fent amb les entitats financeres. Doncs sota la propera vegada que sigui aquest, aquest ara s'ha celebrat el desè mercat Finància Pime, quan hi ha l'11, que quin dia has dit? Ens el 4 de desembre. 4 de desembre. Escolta, doncs, ens explicaràs com ha anat aquesta experiència. Si et sembla Encanta. bé, si et sembla bé, parlem de si pots, si es pot revelar els secretos. No sé si és un secret o no, però aquest, a, aquesta, aquesta nova cita o onzena sabeu una mica quins, quins són els actors en joc. Potser alguna empresa... És, és força confidencial. El que t'he de dir és que, com he assistit, en, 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 com deies, eh, en alguns programes teus, i he donat continuïtat a la relació al conèixer algun empresari. I algun dels empresaris que han assistit en el teu programa els hem presentat al mercat. Fantàstic, Pime. fantàstic. Doncs si et sembla, fem una cosa. El proper dia parlarem de l'11, de l'11 eh, Mercado Financia Pime, però, si et sembla, parlarem d'algunes experiències que han funcionat bé. Perfecte. Et sembla bé? És a dir, de les sí. 70 empreses que han passat per aquestes 10 edicions, Eh, parlem-ne d'una o dos o tres, les que a tu et sembli, que han tingut èxit. Sí, tenim alguna publicada en el, en el YouTube eh, d'una empresa més surrealisme, d'empresa que havia estat en una situació concursal sí. i la van presentar al mercat i realment a dia d'avui eh, us faríeu creus de com s'estan barallant les entitats financeres per finançar el seu projecte empresarial. Importantíssim. Tot això són inspiracions i són idees per, per les empreses. Gràcies, Fran de la Torre, director de consultoria estratègica i finançament de PIMEC. Gràcies Fins molt aviat. Molt bé.